Us donem la benvinguda a aquest petit videotutorial sobre com realitzar una impressió en 3D. Existeixen diferents tipus d'impressores 3D, tot i que actualment el més estès és la fabricació amb filament fos. Per poder imprimir és necessari seguir uns passos gairebé de forma invariable, convertir els nostres fitxers de disseny a un format que la nostra impressora entengui, anivellar el llit calent o base calefactada de la nostra impressora, escollir el tipus de filament en funció de la nostra impressora i l'ús de la peça que anem a imprimir, introduir el filament i especificar les característiques de la nostra impressió. Les nostres impressores no tenen el format dels fitxers tal com s'exporten des de les nostres aplicacions de disseny. Els slicers són les aplicacions que converteixen aquests fitxers. Són programes laminadors, doncs la nostra màquina imprimeix dipositant làmines o capes de material. Permeten incloure paràmetres per a la correcta impressió de la peça, qualitat, velocitat, farcit, temperatura, tipus de filament. I si el nostre model té àrees volades, també caldrà imprimir suports. Després cal exportar el fitxer que contindrà aquestes dades. El format més comú és el G-Code, però no és l'únic. Per aconseguir una bona impressió cal anivellar el llit o base. Si no ho fem, les primeres capes no s'adheriran correctament a la base o entre elles. Sovint l'anivellament es realitza manualment. S'utilitzen les rodes de la part inferior del llit. Després desplacem un full tot just per sota del broquet o nozzle i les ajustem fins que notem que el full ofereix una fricció mínima entre la base i el broquet. Per introduir el filament per primera vegada com per substituir-lo per un altre, és necessari escalfar prèviament el broquet de la impressora a la seva temperatura de fusió, que s'especifica a la caixa o a la bobina del filament. Varia en funció del material: PLA, ABS, PTG, TPU. Nosaltres fem servir PLA. És el més comú i el més senzill d'imprimir. Cada impressora disposa de comandaments específics per realitzar el canvi de filament o bé moure l'extrursor per introduir o extreure el material. Un cop veiem que apareix el filament fos a través del broquet, ja ho tenim. Només ens queda introduir el nostre fitxer a la impressora mitjançant la nostra tarja de memòria. Des de la pantalla hem de buscar l'opció que ens permet veure el contingut de la memòria i triar el fitxer. La impressora es configurarà d'acord amb els paràmetres que havíem especificat. Un cop acabada la impressió, és necessari esperar que la temperatura del llit sigui pràcticament la temperatura ambient. En funció del tipus de base, la retirada de la peça pot requerir l'ús d'una petita espàtula. Si la nostra peça té suports, aquests es poden treure mitjançant una pinça o bé unes alicates petites. I ja la tenim. Esperem que aquest petit videotutorial us deixi una bona impressió.